Participació juvenil en polítiques climàtiques. Des d'Ecoserveis, jo em dic Cristina, volem agrair al Palau Macaya la feina que han fet en la realització d'aquest cicle de conferències, tot i les circumstàncies actuals que estem vivint. Sí, aquest està tancat. I quan parlem de les actuals circumstàncies, actualment en el nostre imaginari ens ve la crisi del Covid. Oi que sí? Vull dir, parlem, ostres, d'aquestes circumstàncies. Però avui, que estem prenent les mesures d'aquesta crisi, entre cometes, aquesta crisi ens imposa unes mesures. I ens centrem, però, a parlar d'una altra crisi avui. I una crisi que, com a mínim, en l'imaginari col·lectiu d'uns quants, encara és més important. La crisi climàtica. Comencem avui un cicle de participació on els grups més afectats, o un dels grups més afectats, són les joves i els joves. La gent jove ha de poder decidir sobre les polítiques climàtiques. Hi ha acadèmics que argumenten, com per exemple Gils and Kemp, hi ha un article del 2006, parlen de sociotècnical regimes, no? de règims sociotècnics, i diuen que hi ha nínxols que aconsegueixen que les seves visions passin de la base a decisions polítiques i canvin els sistemes. Això s'argumenta a vegades avui en dia amb el Green New Deal europeu, que les manifestacions han pogut influir en tenir noves polítiques. La nostra pregunta al llarg d'aquest cicle serà quines són les millors estructures de participació permanent i semipermanent per incloure el punt de vista de la gent jove en polítiques climàtiques. Les properes sessions, les teniu aquí, se centraran en un procés de cocreació, les que teniu enmig, cocreació en línia, i enviarem l'enllaç al nostre butlletí i a les xarxes socials. Però ara, si veieu, teniu a dalt de tot un enllaç, i podeu, si voleu, treure els mòbils, que avui estem tots superdigitalitzats, o podeu fer una fotografia i fer-ho després. I si aneu allà a hashlights.com/joesclima, teniu unes, crec que 4 preguntes, i al final de tot teniu, si voleu deixar el vostre mail, us enviarem la informació per poder estar en aquestes sessions de cocreació. I això, hem preparat aquesta enquesta. I al final de tot, com podeu veure, ja presentarem en el febrer el resultat d'aquestes sessions de cocreació. Si voleu formar-hi part, ja sabeu. Avui, però, sempre hi ha hagut d'haver-hi errors d'aquests, saps? Ho prepares tot i al final hi ha la data, no sé què. Sense més, aquí teniu el programa d'avui. Primer donarem un context sobre participació juvenil en el marc de l'emergència climàtica, i ho farem de la mà de la doctora Mariona Ferrer Pons, que actualment lidera la seva recerca a la Universitat Pompeu Fabra, i la doctora Maria Heras, actualment investigadora en el Turba Research Group de la UOC. Ara les veureu. El seu interès en l'àmbit de la investigació se centra en l'aprenentatge i el coneixement de la sostenibilitat i processos de cocreació i mètodes de recerca participatius. Ella us explicarà una mica més en el seu torn sobre el que fan ara quan pugin. Després, com veieu, passarem a veure un exemple del model danès de governança climàtica a través del Project Zero i la seva vinculació i inclusió de la gent jove en el model de governança amb el Youth Climate Council que tenen a Dinamarca. I finalment tindrem una taula rodona de la que estic molt contenta. Hi haurà un debat sobre el paper de les joves i els joves en polítiques climàtiques a Catalunya amb la Virginia Domingo de l'Ajuntament de Granollers, l'Anna Oliver, del grup de joves del projecte europeu USAIS, i la Paula Pérez, de la xarxa d'escoles per la sostenibilitat de Catalunya.
I bé, volia... Aquí teniu el web per veure les properes sessions i vull agrair per avançat a la persona traductora, que moltes vegades queda invisibilitzada certes feines i estan allà, l'equip tècnic, que també fa molt bona tasca i a vegades no hi pensem, i a la Delfín, que la teniu allà baix de tot, que ha vingut abans que jo, fins i tot a les 4, estava aquí fent que tot funcionés, perquè ella és la relatora gràfica. I avui veureu en algunes pantalles, hem intentat que funcionés en totes, però no hem aconseguit que funcionés, i farà una relatoria gràfica del que està passant avui. Així que, si te m'ha dit també que si teniu qualsevol dubte, podeu anar i preguntar-li. Així que moltes gràcies també a les persones que no estem veient i que fan possible la jornada d'avui. Sense més, pujaran aquí a l'escenari la Mariona i la Mireia. Mireia should come here to the set. He dit Maria. Sí, sí. Right, Maria, yes, please. Come ahead. Una sorriqueta. Sí, no, com que parlava des de l'atril. Ah, si vols estigues primer tu, no? I després puges. Sí. Sí, vale, perfecte. Sí. Doncs, primer la Mariona. Ah, té. On? Ara sa. Trec la mascareta o què? Per fer-se sí, aquí, no? Sí. Aquí tens el... per anar passant les diapositives. Et dono una mica de... Et dono una mica d'això. Això que m'he tocat. Les mesures aquestes d'ahir, ara em poso un d'això. These COVID-19 hygienic measures are incredible. Bueno, bona tarda i agrair que us serveis, que m'ha invitat a venir. La veritat és que és una mica estrany, no?, xerrar en aquest context, no?, però bueno, cada dia de poder-ho fer. Jo crec que és la primera jornada en la qual estic, o ponent, o com a públic, doncs, així, no?, una interacció que no sigui online després de tots aquests mesos. I, bueno, fins i tot se'm fa una mica estrany. And I feel a bit funny, to be honest. Well, a veure. Let's see. Bueno, perdoneu que vaig... Això... Val. Bueno, molt breument... Well, very briefly. A veure, em faig una presentació. Jo investigo temes de joventut, processos participatius, des de fa uns anys. No sóc especialista en temes de polítiques climàtiques i aquí el que he fet és una mica, doncs, amb una presentació curta de 15 minuts, introduir alguns elements i reflexions de la meva experiència i també, sobretot, d'un... estudi que vaig fer amb la Carola Castellà, que es va publicar fa poc per la Generalitat de Catalunya, per Joventut, que justament avaluàvem les experiències de processos participatius que s'havien fet a Catalunya en els últims 10-15 anys. L'avaluació està allà, però el que sí que és interessant és que vam recollir el bagatge de les dues que veníem d'estudiar la participació des de diferents àmbits, ella més aplicat, jo més acadèmic, i vam fer una interacció, diguéssim, amb joves, tècnics, també alguns casos de responsables polítics per bones pràctiques, etc. Llavors hi haurà una petita part, doncs, que serà jo, alguns inputs finals que vam treure, diguéssim, d'aquest estudi. I bueno, treballo també bastant en projectes europeus, coordinant projectes europeus. Llavors, el que us deia, bàsicament el que volia era explicar una mica aquesta mirada de la participació juvenil en els processos participatius més en general, i al final faig una petita, algunes reflexions dels reptes que veig en el cas de les polítiques climàtiques. Bueno, a grans trets, participació juvenil en polítiques públiques, què volem dir? Doncs, bueno, primer hi ha el primer element, que és la definició o el concepte de participació que utilitzem. A la propera presentació, com ens l'hem vist, la Maria, això ja ho desenvoluparà més, però que quedi clar que participar, quan parlem que els joves participin, bueno, és un concepte que ha anat canviant en el temps. Abans teníem una definició més restrictiva de participació, fins i tot la gent ho relacionava només, per exemple, amb la participació electoral, i ara la participació és una cosa molt ampli, que canvia en el temps, que vol
funciona també pels perfils de persones, del territori, etc. Llavors, una de les possibles formes de participar doncs, és la coproducció de polítiques públiques, processos participatius per definir polítiques. I aquí, en el cas dels joves i en l'actualitat, tant per les bones pràctiques que existeixen com per la realitat que ens ha portat, jo crec, tots aquests últims mesos amb la pandèmia, quan parlem de participació en polítiques públiques, cada cop aquesta doble mirada, presencial i online, utilitzant les noves tecnologies. En aquests moments hi ha experiències de bones pràctiques, aquí mateix, a la ciutat de Barcelona, amb la plataforma Decidim, que és un codi obert que s'està utilitzant en altres territoris de Catalunya, Espanya i fins i tot europeus, i que permet una bona qualitat, una certa qualitat d'experiències, de processos participats. La gràcia, fins i tot, és quan això ho complementa amb també els processos presencials. Cada cosa té també els seus reptes, però també els seus beneficis. En els casos dels joves, aquest és un element, diguéssim, molt rellevant per les pròpies vides que tenen, perquè estan ara, perquè el seguiment que han de fer d'un procés, si els exigeixes presencialment, a vegades és difícil, només hi arriben uns determinats joves que en aquest moment tenen la disponibilitat, la motivació, etc. És a dir, sempre jugar amb la doble mirada, i el consell una mica és quasi ajuntar-ho, no? Fer alguna cosa híbrid, no? A vegades també es pot fer alguna cosa més digital. La presencialitat, tots sabem, i més després també d'aquest confinament, que porta molts altres beneficis, i que en termes més deliberatius, en processos participatius, també és molt interessant. Ara bé, a nivell digital s'està experimentant moltíssim, vull dir que es pot fer moltes coses. I després, quan parlem també de participació juvenil en polítiques públiques, doncs, com molts de vosaltres ja sabreu, però que hi ha moltíssimes experiències que es pot fer de moltes maneres. Aquí a Catalunya, per exemple, s'ha fet molt la participació per definir els plans locals de joventut, però tenim experiències de pressupostos participatius infantils i amb joves, de consells de joventut, de participació de joves en polítiques sectorials més generals, de participació per discutir l'ús que es fa d'un equipament públic o d'un determinat ús de l'espai públic. Vull dir que hi ha moltes experiències. I després, el gran dilema que també tenim quan hem treballat en participació, quan és que, que és important tenir una certa participació inclusiva, és a dir, per què fem que, poden haver-hi moltes raons de les voler fomentar la participació per fer en polítiques públiques perquè hi hagi resultats més eficients, perquè una política pública tingui legitimitat, perquè escoltem les diferents veus, etcètera. Però aquí entra en un element molt important, i en els joves encara més, que és la de la inclusivitat, és a dir, que tinguem un perfil heterogeni dels joves que participen, perquè, clar, el gran repte és que sovint en molts d'aquests mecanismes són els joves organitzats, que a vegades ja estan en altres espais, són joves universitaris, són joves arrelats en el territori, etc. Això no és una problemàtica només dels joves. En els processos en general participatius, doncs, sovint hi va qui té més temps o qui té una motivació molt específica, sovint hi ha un biaix de classe social, de capacitat educativa, d'arrelament en el territori, gent d'orígens divers costa molt més que participi, o, per exemple, dones o persones, diguéssim, que tenen també que conciliar amb el treball de cura, doncs és difícil que participin. En l'actualitat hi ha moltes experiències, i en el cas dels joves, de participació comunitària, de dinamització en l'espai, d'anar intentant arribar a aquells joves per fer una participació més inclusiva, però és un dels grans elements pendents. I penseu que a part es donen uns fenòmens que a vegades els joves que participen en moltes polítiques són joves organitzats que a sobre estan organitzats, i està molt bé, no és cap crítica respecte a aquests joves, però que estan també organitzats en diferents espais, es dona molt el multiactivisme.
Llavors, bueno, si també volem ampliar la mirada, perquè al final és interessant tant la participació en aquests processos, però els aprenentatges que com a ciutadana, ciutadà fem en el marc d'aquests, diguéssim, processos participatius. I en aquest sentit, des d'una perspectiva més de democratització, d'obertura, és important aquesta dimensió de la participació inclusiva. Però aquí com uns elements que aquí volia destacar. Llavors, molt breument, perquè és que no em vull allargar, ja veig que m'ho estic allargant. Reptes dels processos participatius. Al final hem fet com un document, un llibre curt, que resumeix una mica experiències que ens hem anat trobant, escoltant joves que participaven, tècnics, les diferents mirades, hi havia un estudi sistemàtic. Llavors dèiem, bueno, quins consells, quins temes, el context de qualsevol procés participatiu, de voler fer coproducció en polítiques públiques, doncs, impuls, coordinació i lideratge dels processos, això en clau de joves. He ficat entre parèntesis en l'àmbit local, perquè moltes d'aquestes experiències en la nostra realitat és en l'àmbit local, però, òbviament, es podria, diguéssim, fer també en àmbits més àmbits territorials, amb més complexitat, també, òbviament. En algunes coses. A l'impuls, doncs en el cas dels joves, bueno, primer, normalment hi ha també una decisió política, no? Pues, què ens diu l'evidència? Doncs que la decisió política ha d'estar clar les regles dels jocs del procés de definició de les polítiques o del procés participat. Ha d'haver-hi una corresponsabilitat i un compromís que allò que es decideix, que es coprodueix, es durà a terme. En els temes de coordinació, per exemple, és molt important en els grups motors, doncs ja incorporar els joves en aquests moments. Els joves poden ser molts millors dinamitzadors i creadors de discurs i de comunicació per als joves que les persones més adultes. Es poden trobar joves implicats, es poden pensar fins i tot estratègies. Els lideratges dels processos, per què tenen que venir des de dalt? Els joves en el cas de totes les mobilitzacions, per exemple, contra la crisi climàtica, estan demostrant una capacitat de discurs, de protesta, d'elements, de coneixement que, per tant, ja des d'allà es poden agafar dels temes concrets a partir de les pròpies demandes del jove. I en aquest sentit també s'ha de fer aquesta escolta activa, no? Intentant anar més enllà de què és el que estan intentant canviar o transformar els joves. Però molt important aquí, sobretot, el compromís polític i també tot el tema de coordinació tècnica. En el cas de polítiques, a part que a vegades són polítiques transversals, és a dir, en temes de joventut, però després ja ho comentaré, en temes de crisi climàtica o de polítiques climàtiques, en realitat, les conseqüències i les causes venen, diguéssim, per unes altres polítiques, no? I els propis moviments socials pel clima en aquests moments posen èmfasi, ja ho veurem després en la presentació, amb molts altres elements. Llavors, aquesta necessitat de coordinació a vegades i transversalitat. Però, sobretot, el suport polític. Des d'on s'impulsi, ha d'haver-hi un compromís, s'han d'estar clares les regles del joc i estan allà, i creure-s'ho, no? No fer participació perquè hem de fer participar, perquè som una agenda, ètics, etcètera. Qui participa en els processos? Aquest és l'altre element que consideràvem molt rellevant i que té a veure amb tot el tema de la participació inclusiva. És a dir, pensar estratègies en les quals assegurem que els joves participin i són joves diversos, intentar anar més enllà dels que tradicionalment estan representats. I en aquest sentit, experiències, com us deia abans, de participació comunitària, de dinamització juvenil, de fer un treball de cerca dels joves, doncs poden ser eficients. En aquest sentit, també una reflexió a fer quan parlava abans de participació inclusiva. En el cas de les polítiques climàtiques o altres polítiques, clar, es pot fer, i suposo que això anirà sortint aquests dies en el debat, amb els joves pensats sectorialment en un treball de joves o en un treball més general d'una política climàtica en la qual el que hem d'assegurar és que els joves i altres grups socials que normalment no estan representats hi són. I aquí també entenc
entenc que poden haver-hi estratègies diferents. En què es participa? Bueno, des de la perspectiva juvenil està claríssim que cal que hi hagi una motivació. És a dir, els joves doncs, participen més, per exemple, en temes que estan polítiques, que estan relacionats amb temes d'oci, amb temes d'habitatge, amb temes a vegades de polítiques educatives o de transició al món laboral, etc. Llavors, com pensar també en el cas de les polítiques climàtiques de plantejar temes que toquin, no? Que se sentin, diguéssim, que és un tema que els hi arriba, no? Tot i que en principi, per al propi fet de que seran les generacions més afectades en general, perquè ja sabem que hi ha territoris en el món més afectats que altres, però seran les generacions, diguéssim, amb aquest tema hi ha quasi un conflicte intergeneracional. Jo m'afectarà menys el clima que el meu fill de 10 anys. Això és evident. I will be affected less by climate change than my 10-year-old son. Consciència hi ha per tot el que ha passat en el darrer any, etcètera, sobre el tema de la crisi climàtica, no? So there is climate change però en tot cas que és molt important aquesta rellevància que tal com es presenti ho han de sentir proper dels que arriba no? I aquesta mirada també de si les polítiques climàtiques estan influïdes per altres polítiques no? O per altres causes doncs aquesta mirada a vegades en els temes de que cal com una mirada quasi més transversal de fet aquí no toca però en temes de polítiques públiques i en temes de joves es planteja que fins i tot igual s'hauria de repensar. A vegades les polítiques es fan des de l'àmbit juvenil. No, és que igual això amb els joves s'hauria de fer com amb la perspectiva de gènere, que hi ha una perspectiva juvenil amb moltes polítiques en les quals ells estan i elles estan influenciats. No? I a part que són les generacions del futur. No? No sé si m'explico amb aquesta, diguéssim, mirada. Com es participen els processos? Però és tot el tema. Well, també jo crec que aquí la ponència que ara farà la Maria anirà més lluny d'això, no? Però és aquesta participació de qualitat, és utilitzar metodologies online, la presencialitat, sabent que cada cosa doncs, pot portar, diguéssim, els seus límits, però penseu que a vegades amb els temes online encara perdem més a joves que igual els costa a grups que estan més sent representats, perquè a vegades amb metodologies online, depèn de com siguin, si requereixen també doncs, un treball de documents, si requereixen més esforç, no estic parlant de votar, estic parlant de mirades, diguem, molt més de comunicació i d'escriure i de debatre de forma online. Doncs et perds a vegades un perfil, diguéssim, dels possibles ciutadà-ciutadana. En el cas dels joves també pot passar i ha passat. És a dir, que la presencialitat a vegades facilita no, una major heterogeneïtat dels joves que participen. Per tant, això també és una cosa a tenir en compte. El llenguatge, no? El llenguatge. Jo haig de dir que crec que, per exemple, en el cas del moviment pel clima, el moviment juvenil pel tema del clima, perquè una mica hem fet recerca, crec que tenen un coneixement tècnic que realment estan apoderats, no? Però si volem arribar a altres joves, doncs hem de pensar també en com comuniquem aquest llenguatge, sobretot en temàtiques que a vegades són complexes, no? Perquè no passi al final el rol de la persona experta, del tècnic, que és un rol que a vegades en processos participatius també s'observa i es nota com té un paper que justament en el cas juvenil el que hem de fer és ampliar la veu, la capacitat d'escolta i de visibilitzar joves que normalment estan més invisibilitzats en molts processos a part dels particularment juvenils. I després, ja per acabar, amb el tema dels resultats dels processos o de qualsevol política, la idea de la traçabilitat, no? Per exemple, en el cas del Decidim, no ho dic, no és que vulgui fer política del Decidim, però hi ha polítiques que s'han dut a terme per decidir el procés, o sigui, per decidir una determinada política o intervenció es va aprovar i aquesta es pot anar fent la traçabilitat de què és el que està succeint. És a dir, veient com són els resultats i amb el tema de polítiques climàtiques aquest també és un dels grans reptes perquè a vegades hi ha resultats que poden ser tangibles però altres que entenc que són a mig o a llarg termini, fins i tot, no? Però aquesta idea dels resultats, aquesta idea d'avaluar els processos. I ja per anar acabant,
algunes reflexions que he fet, però d'una forma una mica així sense haver-hi treballat. No? Això són unes fotos que vaig fer perquè, a la manifestació de fa un any que va haver-hi el 27 de setembre a Barcelona, la necessitat de la transversalitat, pensava en les polítiques climàtiques i la participació juvenil. No? Les polítiques, el que deia abans, estan condicionades per altres polítiques i és que en el propi moviment el futur és verd i lila. Em sembla que allà venia a dir abans per canviar el clima o per salvar el planeta el que cal és canviar el capitalisme o canviar el sistema. És a dir, per tant, això ja per mi és un repte. Després aquesta idea, no? La generació que salvarem el planeta. Doncs jo crec que és un dels temes que hi ha un cert, entre cometes, conflicte intergeneracional, perquè les generacions més joves hi ha encara més raó perquè siguin les grans protagonistes de les polítiques climàtiques, perquè entre altres seran de les que tindran més efectes del que estem fent. I la dificultat que jo veia, que jo deia una mica abans, de veure els resultats i l'impacte en la participació. És a dir, entenc que en coses molt concretes segurament l'impacte és relativament senzill d'avaluar, però moltes polítiques cal una evidència, no? Cal uns resultats, que això en els processos participatius el que passa és que la gent busca, no els joves, sinó molta gent que participa després de dir, bueno, vull veure això com es concretitza, no? I quins resultats té, no? Amb algo com les polítiques climàtiques, no els seus reptes. I l'últim element, després que també com a reflexió final, i ja està, actors juvenils per la lluita climàtica, per exemple, a Barcelona, els dos més visibles, si no parlo de les organitzacions ecologistes de llarga tradició que ja existeixen. Potser els dos més visibles, més que s'han creat recentment, Fridays for Future a Barcelona o a l'Estatal, etcètera, o, per exemple, Extinction Rebellion té un grup de joves. Clar, ells tenen pràctiques i maneres de treballar a la interna, horitzontals, autogestionades, amb un concepte de la participació molt ambiciós. I des del meu punt de vista, són actors els quals haurien d'estar, si nosaltres pensem aquí en polítiques públiques. I penso en ells, però penso aquí segurament això passa en moltes altres realitats, perquè és un moviment també global. Aquest bagatge participatiu que tenen, aquesta experiència participativa que vens de moviments socials, després, perquè això ha passat, ja ho plantejo aquí, però ha passat en el passat amb altres experiències. Com encaixa en els processos participats que es desenvolupen, que es volen fer, o amb la coproducció de polítiques des de les institucions, quan sabem que hi ha moltes dificultats, que hi ha ritmes diferents a l'administració, etcètera, no? I això és una tensió, perquè tenen uns sectors que tenen uns bagatges, que tenen unes pràctiques de participació i autogestionades, segurament, doncs, i de coproducció, de treball col·laboratiu, etcètera, que pot ser molt més exigent, no?, que el que es pot oferir a vegades des de les pròpies institucions. I ja està, moltes gràcies. Posaré el timing per ajustar-me. Actually, get my clock here, doncs, Freddy. Molt bona tarda a tothom i tota dona. Com ha dit abans la Mariona, jo soc la Maria Eras. Said, my name is Maria Eras. Aquesta presentació no és la meva, però és superbonica. Ah, és la de la relatora gràfica, que guai. Okay, it's from our graphic rapporteur. Bueno, la sortirà. Crec que no es veu massa bé aquí, però bueno, jo sóc treballadora investigadora a la UOC, a la Universitat Oberta de Catalunya, aquí a Barcelona. Sóc ambientòloga de formació
i també actiu. Així que tinc un, bueno, un perfil una mica interdisciplinari i crec que la raó per la que estic avui és la meva experiència en processos participatius de recerca i de participació ambiental en contextos de gestió natural, de gestió participativa de recursos naturals i també en casos de conflictes ambientals. Normalment treballo amb les SARS com a eina de participació, de diàleg i d'exploració col·lectiva per a facilitar aquests processos. I, bueno, avui parlarem una mica de Claus, bueno, y me pasaré ya al castellano también, en la zona catalana. Hoy me gustaría hablar de claves de participación en los procesos, más desde un punto de vista más práctico, igual, después de esta introducción que ha hecho la Mariona. Y aquí hay un poco de spoiler, pero bueno, la idea es establecer el contexto en el que nos movemos, de por qué es importante la participación, qué entendemos por participación y luego pasar a estos. Entonces, bueno, a nivel de contexto, pues es evidente la creciente importancia que se le está dando a la gente joven en los procesos de desarrollo de políticas climáticas. La cumbre de Río de Janeiro, la cumbre de la Tierra en el 92, ya reconocía el rol fundamental que tiene la gente joven en los procesos de toma de decisiones en gobernanza climática, tanto porque va a ser la generación más impactada por los impactos de, bueno, los efectos del cambio climático, pero también por las perspectivas únicas que podía aportar la gente joven. Entonces, sin embargo, a pesar de que la cumbre de la Tierra ya reconoce a los jóvenes y las jóvenes como un actor independiente, no es hasta 17 años más tarde, en el 2009, cuando los colectivos y las ONGs juveniles que estaban allí alrededor de la cumbre, bueno, de la Convención Marco de las Naciones Unidas por el Clima, hasta no es hasta 2009 que se les permite entrar en estos procesos y se les reconoce oficialmente como un actor dentro de estas negociaciones. Se les reconoce gracias a que unos años antes, en 2002, en Johannesburgo, entran los actores de la sociedad civil dentro de estas negociaciones. Entonces, de esta manera, lo que decía, esas ONGs que antes habían estado un poco en la periferia y haciendo presión desde fuera, ganan el estatus oficial de constituyentes a través de la formación de una entidad que se llama YoungGo, que luego vamos a hablar más, y bueno, es un juego de palabras entre jóvenes y ONGs. Y YoungGo es la circunscripción oficial de la juventud y está invitada a representar a las personas jóvenes en las negociaciones y otros eventos de la ONU. ¿Por qué es importante esta participación? Ya lo ha comentado antes Mariona, ¿no? Hay un imperativo democrático que es muy básico. La población actual entre 15 y 24 años representa casi el 20% de la población mundial. Si tenemos en cuenta la infancia y a jóvenes un poco más mayores, pues llegamos, ¿no?, a cifras muy altas. Y se necesita incluir estas perspectivas, ¿no? Es un derecho como ciudadanas, como ciudadanos, que nos escuchen y poder influenciar. Entonces, hay un punto de inclusividad, lo que ha dicho, pero también a nivel de desarrollo personal, ¿no? La participación en políticas públicas, la participación juvenil, también es importante porque promueve el desarrollo de una serie de capacidades y competencias en la gente joven, ¿no? Comunicativas, de articulación de ideas, de negociación, de trabajo colaborativo, etcétera, y genera unos conocimientos que son importantes. Y también a nivel de percepciones y a nivel de actitudes es muy importante dar ese espacio para que la gente joven pueda sentirse y verse como agentes de cambio real, ¿no? Con todos los estudios de cambio climático hay, bueno, ya se conoce un fenómeno, ¿no?, como ansiedad climática por parte de la gente joven, por parte de las niñas y los niños. Y es muy importante combatir estos sentimientos de desesperanza, de pesimismo, y generar espacios donde se pueda entender, ¿no?, que las cosas se pueden cambiar. ¿A qué nos referimos cuando hablamos de participación juvenil? Así, de forma muy amplia. Bueno, las citas están en inglés porque pensaba que hay gente, ¿no?, de fuera que nos está viendo que hablan inglés, entonces las he dejado así. Pero con participación juvenil nos referimos en general al proceso de implicar a la gente joven en las decisiones que afectan sus vidas. Obviamente esta es una definición muy amplia y esto podría dar lugar a muchos tipos de o grados de participación diferente en función de la capacidad real que tienen las personas jóvenes de influir en estas decisiones.
Ya en el, a ver, si funciona. Bueno, no se ve, ¿no? Bueno, en el 69 Sherry Arnstein identificaba esta escalera de participación, que es un clásico, y en ella identificaba, según la capacidad real que tenían las personas o las ciudadanas que participaban en estos procesos, y hablaba de no participación cuando se le invita a un proceso pero que realmente no tienen capacidad alguna de modificarlo, como puede ser la manipulación o la terapia, donde los fines son otros, son educativos, son de tratamiento. Luego habla de otras etapas donde hay una participación más simbólica, como puede ser la información, que es un primer paso clave y fundamental para participar, pero que no es suficiente, o la consulta, donde se te escucha, pero la decisión la toman otros, hasta llegar a etapas más altas de participación, donde hay un control ciudadano realmente, ¿no? Donde es cuando se comparten los roles de poder y las tomas de decisiones. Y luego, en el año 92, Hart traduce esta escalera de participación en participación infantil y juvenil, y también distingue, pues, distintas etapas que van desde la manipulación y la decoración, ¿no? Cuando tienes a gente ahí para decir somos participativas, que bien lo hacemos, y luego no sabes muy bien lo que está haciendo los niños o los jóvenes que participan, hasta procesos en los que la gente joven, la infancia, tiene capacidad de tomar decisiones, pero son procesos liderados por personas adultas, a procesos como en la escala final, donde son las jóvenes, son las niñas, las que también inician estos procesos participativos. Hoy nos vamos a mover más en estas últimas escalones de la participación, en los que vamos a entender la participación juvenil como la implicación activa y la influencia real de las y los jóvenes en la toma de decisiones. Entonces, definida de esta manera, la participación tiene que ver, como decía Checkaway, con el poder que tiene la gente joven como un grupo que normalmente está subrepresentado en los procesos políticos para influenciar tanto en la definición de objetivos, en la distribución de los recursos para una política y también en la implementación de programas, ¿no? Con la idea de tener una influencia más amplia en la sociedad. Por lo tanto, participación no es la presencia pasiva de gente joven en colectivos de personas adultas o una participación simbólica, lo que se conoce como tokenismo. Tenemos allí, lo que ya acabo de decir, algunas personas que dan la sensación de diversidad, de participación, pero no hay una influencia real. Obviamente hay distintas estrategias y distintos canales de participación, lo ha comentado ahora también Mariona. En este ciclo entiendo que nos movemos más dentro de la participación en estructuras formales, pero no quería pasar por alto, ¿no?, que también hay una forma de incidencia brutal y muy potente de participación en políticas climáticas que tiene que ver con el activismo de base, ¿no?, con la organización de la gente joven en colectivos y asociaciones que trabajan desde fuera de las instituciones y de las estructuras formales para entender una presión política y una incidencia, ¿no?, basada en la acción directa y en la denuncia de las estructuras de poder que permiten que, bueno, que estos impactos, ¿no?, se estén produciendo. Tienen, ¿no?, estrategias como son las movilizaciones en la calle, las huelgas, las manifestaciones, la desobediencia civil no violenta. Y estos movimientos no solo reclaman soluciones frente al cambio climático, sino que también introducen el concepto de justicia climática. Quieren cambios en el status quo, ¿no?, y que estas soluciones nos lleven a un mundo más justo y más equitativo. Algunos ejemplos, también los ha comentado Mariona, pues Fridays for Future, ¿no?, con el liderazgo de Greta Thunberg, que puso, pues, el movimiento también en todos los medios de comunicación, que en España y en Cataluña, pues, está representado por la Juventud por el Clima, pero también hay muchos más colectivos y redes a nivel global. Un ejemplo es el de Earth Uprising, que es una red global que conecta jóvenes para compartir experiencias de aprendizaje y organizar campañas y acciones directas. Y bueno, hoy tomé esta captura de pantalla porque me gustó mucho cómo se definen, que dicen: Earth Uprising no es una organización,
es un grito de guerra, ¿no? Es un grito a la acción, a la batalla. Somos gente joven alrededor del mundo que no quiere quedarse silenciosa mientras nuestro futuro se destruye. Únete a nosotros, ¿no? Entonces, bueno, es como súper claro. Y quería reconocer también el rol de los movimientos sociales y de la acción directa, porque han tenido un éxito muy claro en estos últimos años, que ha sido conseguir la problematización de la inacción política a nivel global, ¿no? Como que llevamos mucho tiempo, pues lo acabo de decir, como 20 años con negociaciones a nivel global, y los movimientos sociales juveniles lo han puesto realmente en el foco, que algo no está funcionando, ¿no? Han denunciado estas inercias. Hoy vamos a hablar más de la participación en los espacios cívicos, participación dentro de estructuras institucionales y formales ya existentes. Esta es otra estrategia que en este caso concreto se trata de la participación juvenil dentro de estas estructuras para ganar más poder y más capacidad de influencia directamente en los órganos donde se toman decisiones y donde se desarrollan las políticas climáticas. Entonces, uno de los ejemplos que yo voy a usar hoy va a ser el de YoungGo, de nuevo, como un ejemplo de gobernanza climática a nivel global, porque también sé que luego, ¿no?, más tarde los compañeros de Dinamarca van a hablar del ejemplo a nivel municipal. Entonces, como decía antes, YoungGo es la circunscripción oficial de la juventud dentro de las negociaciones de cambio climático de la ONU, y reúne a más de 40 ONGs y entidades juveniles que representan a más de 25 países. ¿Qué es lo que puede hacer YoungGo? YoungGo no toma las decisiones directamente en las negociaciones, pero sí que tiene acceso directo en las negociaciones para traer sus perspectivas y poder hacer influencia sobre las personas que toman las decisiones, y también, muy importante, monitorea estos procesos, ¿no? Están allí para vigilar que se están cumpliendo los acuerdos y denunciarlo cuando eso no ocurre. Obviamente cada forma de participación tiene una orientación diferente hacia el poder, ¿no? Desde donde cambiamos las cosas, pero también quería destacar que no son incompatibles una y otra, que puedes estar en ambos tipos de colectivos o ejercer influencia desde un lado y en paralelo es muy importante ejercerla desde el otro. A ver qué tal voy. Bueno, más o menos de tiempo. Entonces ahora ya vamos a entrar a la chicha de la presentación, que son las claves para una participación activa y significativa, lo que decíamos antes, ¿no? Una participación donde realmente la gente joven tenga una capacidad de influencia real en estos procesos. Voy a empezar con una premisa más a nivel conceptual y luego ya voy a dar 7 claves prácticas. La primera, la premisa conceptual, parece muy evidente, pero quería dejarlo claro. Tenemos que ver, y esto lo digo sobre todo por las personas adultas, a las jóvenes como ciudadanas competentes y no como receptores pasivos de servicios o de conocimiento. Es decir, personas que son agentes de cambio y no que simplemente necesitan ser educadas o ser disciplinadas. Esto es importante porque uno de los motivos por los que hay una subrepresentación política de la juventud, aparte de su estatus legal, ¿no?, como en muchos casos como menores, es la percepción social, ¿no?, el posicionamiento que les hemos dado, o bien como víctimas, en el caso de muchos casos ambientales, o como problemáticas, ¿no?, el tema de la problematización de la gente joven, o el mejor de los casos como apáticas o como no competentes, ¿no?, como personas que todavía no son niñas pero tampoco son adultas, entonces no acaban de tener competencias para hacerlo. Entonces tenemos que reconocer ese papel fundamental que tienen como agentes de cambio también para que ellas puedan asumir estos roles de cambio, ¿no?, y no desarrollemos políticas que perpetúan esta percepción en la que las personas jóvenes van a seguir reproduciendo estos roles un poco más marginales. Después de esto, voy a pasar a unas premisas prácticas, desde lo más obvio hasta a lo mejor lo menos obvio. Lo primero es que para que la gente joven pueda participar, y creo que cualquier persona en general, necesitamos un espacio seguro donde las personas jóvenes se puedan expresar con libertad, con creatividad, y donde se acojan distintas opiniones, sentires, sensibilidades y perspectivas, para que puedan sentir el proceso como propio también.
Y en este sentido tenemos que tener en cuenta que la participación está atravesada por muchos factores. Lo ha comentado también antes Mariona, desde el género de la persona que participa, su origen étnico, su educación, su contexto familiar, contexto socioeconómico, religión, creencias, etcétera, ¿no? Todo esto influye cómo participamos. Y cuando diseñamos procesos participativos tenemos que tenerlo en cuenta, porque va a ser inevitable a veces que determinadas aproximaciones, metodologías, dejen fuera, excluyan a determinados colectivos o pongan barreras. Voy a poner un ejemplo muy sencillo. Yo cuando trabajo uso el teatro muchas veces, ¿no? Y empiezo muchas veces con teatro imagen, que usas el cuerpo para expresarte y crear imágenes, y eso con los adultos funciona muy bien porque es una manera de empezar poco a poco antes de usar la palabra y es menos intrusiva. Con la gente joven, cuando he trabajado, por ejemplo, con personas de 15, 14 años, no funciona bien, porque el tema del cuerpo y pararte a fijarte en el cuerpo de otra persona o tocar el cuerpo de la persona es delicado. Igual que cuando he trabajado con comunidades indígenas, tampoco era una cosa que podía trabajar bien, ¿no? Entonces tenemos que tener en cuenta quiénes son las personas con las que vamos a trabajar y ¿no? cómo nos dirigimos a ellas o cómo generamos estos procesos para incluirlas. Otro de los temas importantes y fundamentales para que sientan el proceso como propio es que haya cierta capacidad de decidir en qué asuntos quieren implicarse. Y con esto me voy a referir a la autonomía y la autoorganización, ¿no? En general, es normal también en los procesos de participación en estructuras formales. Esta participación viene a raíz de una invitación de personas adultas en un contexto muy definido y con unas temáticas definidas, ¿no? Entonces, aunque esto tenga un sentido, tampoco nos tiene que extrañar que a veces uno pueda hacer una llamada a la acción y que no te responda la gente joven. Entonces, no les interesa, no es que no les interese, pero es que a lo mejor les estás preguntando justo por este aspecto que ahora mismo no es lo más relevante. Entonces, dentro de estos procesos tenemos que tener en cuenta eso, pues la capacidad de las personas también de decidir qué temáticas les importan. Vale, hablamos de cambio climático, de vulnerabilidades, de resiliencia, ¿no? Igual las personas también nos tienen que decir a nosotras, dentro de estos contextos generales, qué temáticas concretas les gustaría trabajar. Y también la capacidad de autoorganizarse. Por ejemplo, en el caso de Young Go, que decía antes, cuando se constituye esta entidad, el espacio se lo da la Convención Marco, pero son las propias asociaciones ONGs que ya estaban orbitando alrededor las que invitan a otras ONGs y las que deciden entre ellas, ¿no? entre las personas jóvenes que participan, cómo se quieren organizar, las que deciden la organización en grupos de trabajo, puntos focales, etc. Ellas deciden esas estructuras y no los adultos que las invitan. La siguiente clave práctica, que también que ver, está todo muy conectado, es que tú, para poder participar, necesitas también tener una serie de recursos personales y unas habilidades, ¿no? Esto no pasa solamente con la gente joven, sino con cualquier persona. Mi participación va a depender de los recursos personales que yo tengo para poder participar. Y por eso en estos procesos es fundamental los procesos de aprendizaje, de ensayo y error, ¿no? De probar cosas, de equivocarse, de reflexionar. Necesitamos espacios de aprendizaje que sean informales, vivenciales y colaborativos para poder poner en marcha pues todas estas habilidades, ¿no? pues comunicativas, de escucha, de tolerancia hacia opiniones diferentes, capacidad de negociar con alguien que no piensa como yo, de trabajo en equipo, etcétera. Los movimientos sociales que mencionábamos antes, y Mariona también lo ha dicho, son un ejemplo brutal de espacio informal de aprendizaje, ¿no? en el que son las propias personas jóvenes las que se organizan y van probando técnicas y se aprende un montón. Relacionado con esto, estos espacios tienen que también tener espacios para una reflexión crítica, para poder entender cuáles son esas estructuras, esos procesos políticos que queremos alterar, que queremos transformar, ¿no? cuáles son esas estructuras, valores, prácticas, porque si no tú puedes llegar, creo que también lo ha comentado Mariona, a definir políticas que luego tienen impactos que no son los que tú esperabas. Esto pasa mucho, por ejemplo, ahora con las ciudades verdes, las ciudades inteligentes, están surgiendo muchas cuestiones de justicia ambiental, porque contribuyen al final a la gentrificación, a desplazar a determinados colectivos. Entonces también en los espacios de participación juvenil se necesita esta reflexión crítica para tener una mirada, ¿no? crítica sobre qué es lo que queremos transformar y cómo. Como quinta clave práctica, este es el gran temazo que ya he comentado antes, que es la capacidad real de influencia, ¿no?
Entonces, bueno, estamos de acuerdo en que para que haya un proceso participativo donde las personas jóvenes puedan incidir de verdad en la toma de decisiones final, necesitamos que haya un poder compartido entre adultos y jóvenes. ¿Cómo se va a manifestar este poder compartido? Bueno, en distintos roles, en distintos liderazgos que permitan una capacidad real para la gente joven de participar en la toma de decisiones de la organización. Hay que entender cuáles son los elementos que nos dan poder dentro de un proceso participativo. Antes he dicho que en Young Go la gente joven al final no es la que está tomando la decisión, porque no lo hace ningún actor civil en estas negociaciones. Pero tenemos muchos elementos que nos dan poder en un proceso. Uno puede ser la información, tener acceso a determinados tipos de información y el conocimiento de saber a quién y cuándo le puedes dar esta información. Te da poder. El acceso también a las personas que toman decisiones y tener capacidad para influirlas es una fuente de poder. El apoyo social también, ¿no? La legitimidad que te da tener un movimiento y un respaldo social atrás, es una fuente de poder. Como Greta Thunberg ahora, realmente, ¿no? Esta persona tiene mucha más capacidad de influencia que otras que llevan también a lo mejor el mismo tiempo o más dentro de estos movimientos. O las redes, ¿no? Tener redes en las que tú te puedes apoyar y que pueden multiplicar tu voz también te da poder. Y finalmente, los recursos materiales y financieros. Quería hacer un inciso aquí, porque no solo es importante tener unas estructuras, unos mecanismos que nos den poder, sino unos recursos materiales que permitan apoyar esta participación en el tiempo. En el caso de Young Go, por ejemplo, este es un tema problemático, porque la mayor parte de las jóvenes que participan en esta circunscripción trabajan voluntariamente, que significa que tienen que conseguir sponsors, financiación para poder ir a las negociaciones, para poder, ¿no?, sacar tiempo desde casa de trabajo. Y en la práctica implica que la mayor parte de los casos la gente joven cambia, ¿no? No pueden asegurar un compromiso a largo plazo. Este hecho de ir rotando cada poco tiempo tiene un hándicap a nivel de poder, y es que pierdes el acceso a la gente clave, ¿no? Porque las negociaciones, el contacto personal es muy importante. Entonces, por ejemplo, pierdes este acceso, pierdes un conocimiento de cómo están funcionando las estructuras en las que te manejas, porque cada vez viene otra persona. No digo que no sea bueno rotar, que es muy bueno, pero claro, si cada 6 meses te está cambiando la gente, es muy difícil construir alianzas. Y luego también tiene otro impacto negativo, que es el tema de la representatividad, que al final las personas jóvenes que participan en esta entidad con que participan más son las que vienen de ambientes socioeconómicos favorecidos, porque son las que se pueden permitir este gasto y sostener una participación. Entonces, aunque haya una intención y un deseo de representatividad, el tema económico también influye. Y puede implicar al final una falta de paridad participativa respecto a otros actores cívicos que están en estas negociaciones y que sí que tienen más influencia al final que los jóvenes. Esto tiene mucho que ver también con el tema del reconocimiento. Puedes tener las estructuras, puedes tener los recursos materiales, pero tiene que haber también un reconocimiento y que las personas jóvenes puedan ver que el input, las contribuciones que hacen a los procesos son recibidas y luego tienen una influencia real también, ¿no? Tienen un resultado concreto. ¿Por qué es tan importante este reconocimiento? Porque el reconocimiento determina también las estrategias de participación que usan las personas jóvenes. CIU, que bueno, aquí tengo una referencia a ella, tiene un estudio donde estudia durante 6 años esta entidad, Young Go, y pues ella ve que cuando los jóvenes perciben que su contribución es bienvenida, esto ayuda a que se impliquen más dentro de las estructuras y los canales y que a su vez los políticos que están en las negociaciones reciban mejor sus propuestas. Cuando las personas jóvenes de Young Go ven que no les están haciendo caso, que no llega a ningún resultado concreto sus aportaciones, eso tiene un impacto, una sensación de marginalización y de, ¿no?, que están pasando de ti, básicamente, y lleva a estrategias más confrontativas, que a su vez los delegados de la convención reciben de forma más negativa, ¿no?, y es como que todo se retroalimenta. Entonces es muy importante también. Y luego ya como última clave práctica, y ya cerramos,
es muy importante evaluar el proceso participativo y tenerlo en cuenta cuando diseñamos y dedicamos recursos, que necesitamos poder evaluarlo con todas las personas implicadas, ¿no? Va a haber distintos objetivos de la participación y necesitamos, bueno, evaluarlo primero para monitorizar si realmente está habiendo una participación significativa y activa o si las contribuciones de las personas jóvenes luego se están llevando a cabo, ¿no? Se están convirtiendo en políticas concretas y luego, súper importante, evaluar para que aprendamos, ¿no? Todas las personas que participamos de estos procesos, de las necesidades que surgen, las cosas que hay que mejorar, y en ese sentido está muy bien evaluar no solo cuando acaba un proceso, sino también durante, ¿no? Para que se pueda retroalimentar esta reflexión al proceso y lo mejore. Y ya para acabar, me pedían un mensaje clave, entonces nada, que necesitamos dejar de ver la participación juvenil como una invitación puntual y apreciarla como un proceso de co-creación y de aprendizaje mutuo, también para las personas adultas, ¿no? Que participamos de estos procesos, como una oportunidad de transformarnos. Pero para que esto realmente ocurra y sea transformativa, necesitamos cuidar esos procesos y prestarles tanta atención como a los resultados. Y para ello necesitamos estructuras que permitan la participación, recursos que la sostengan y el reconocimiento para que se motive a participar. Esto es todo. Gracias. Muchas gracias, María y Mariona. Me han encantado las presentaciones. Sí. Ara ens connectarem per Zoom. Farem una prova. Jo no ho he fet mai. No sé si vosaltres heu assistit anteriorment a alguna cosa així, però amb el temps que estem, per aquí, per les pantalles, sortiran dues persones que estan a Dinamarca. Ja tenim el Peter. Hi, Peter and Ellen. Hi, how are you? Cool. Perfect. I'm fine, thanks. Ah, hola, that's hola, awesome. Gracias. Like, it's good to connect with you. Estem bé. Fantàstic poder connectar amb vosaltres. So, you can see that here, because of COVID, there's some people separated. Aquí, que degut al COVID, hi ha algunes persones separades. They're listening to you. You can share your screen and the floor podeu, is yours. Bueno, ara sortiu en pantalla i teniu la paraula. I need to be allowed to share my screen right now. It's voldria compartir la pantalla per començar. Not allowed, so if somebody could just, és a dir, que si algú pogués ajudar-me a compartir la pantalla, si us plau. Sure. Sí. One second. Un segon. Le tenéis que dar acceso que pueda compartir pantalla. I'm still not allowed, so I hope somebody's encara working no on this. Puc compartir la pantalla, si us plau, li podríeu dir al tècnic que m'ho permeti? Yeah, Peter, they are working Peter, on it. Estan treballant-hi. Back, I don't know if you can see. No sé si pots veure. There's people on the back. There's the technicians que hi ha aquí a la part de darrere de la sala. Són els tècnics que estan treballant perquè tu puguis compartir la pantalla. I can in the meantime maybe tell you that podria dir-vos a meeting with all the acabo d'estar amb una reunió amb tots els directors d'escoles where we have been discussing how can we debatent com podem mentioned by the former presenter how can we engage young people and com podem implicar els joves a nivell d'institut i a nivell d'escoles. Yeah, Peter, well, sí, Peter. So the connection is not amazing. I wanted la to ask you no és molt if bona. Et volia demanar... Ah, that's perfect. Mira, perfect. Ja puc, okay, ja puc compartir now la pantalla, perfecte. Thank you. If you can, gràcies.
introduce yourself potser as well. Potser et podries presentar, no? Entre tant. Yeah, okay. Zero, and then, yeah, we can see you. Molt perfect, bé. Thanks. Per poder veure. That's, molt that's bé. Me. My aquest soc jo, is, el meu historial, not, el meu currículum. Anthropology or sociology és en el my camp d'antropologia i sociologia, però no, sobretot econòmiques i empresarials. El 2007 vaig començar a treballar the energy transition or the climate en la transició of climàtica. I've been very deep involved he estat in molt education, profundament implicat not as a job, en el camp educatiu, no interest, com a feina, sinó com a interès, interès personal en la societat. I també per veure com podem implicar a la societat en aquest procés de transformació. I will talk about, us parlaré what you call the del que s'anomena l'exemple danès. Hi ha diferents one, exemples danesos, eh? Però aquest és només about, Sonderborg, aquest és Sonderborg, Sonderborg, el municipi de Sonderborg, que està 2.000 quilòmetres al nord. It's relatively, you could say, a small place. Podríem dir que és un lloc relativament petit. Tenim només 76.000 ciutadans. I tenim un territori municipal, un terme municipal de 500 quilòmetres quadrats, és a dir, que tenim una zona urbana, però també tenim una zona rural. Els ingressos principals venen de la indústria, tenim algunes de les indústries més importants en, aquesta, en el nostre municipi, però també producció agrícola i turisme. Com podeu veure a la part superior dreta de la pantalla, veureu la localització d'aquest municipi. Des de l'any 2007 hem estat molt concentrats com a comunitat, no només els polítics i els ciutadans, sinó tots, per veure com podem fer una transició cap a una comunitat que sigui de zero carboni, és a dir, zero carboni produït pels humans. L'ambició és una reducció del 44% assolida ja el 2019. Ara, com a municipi, no es tracta únicament de la decisió de l'alcalde, sinó que es tracta d'un partenariat públic-privat. I vàrem eliminar 700.000 tones de carboni, d'emissions de carboni, que és equivalent a aquest enorme globus de 10 metres de diàmetre. I quan vàrem començar a ensenyar aquests globus, la gent se sentia molt confosa quan parlàvem de carboni, però quan ensenyàvem aquests globus, la gent deia, però quin tipus de contaminació estem creant aquí? És a dir, fer visible, visibilitzar allò que és invisible, és una de les lliçons que hem après del nostre procés d'aprenentatge. També a Sonderborg tenim en base el que anomenem una cocreació, una plataforma, que no només inclou els adults, sinó també els joves. I els joves hi participen activament. I per això aquí parlem de la dimensió juvenil. Aquesta gràfica indica la direcció, com s'ha esmentat. Hem assolit un 44% de reducció. L'idea és un 50% al final d'aquest any i després el següent pla és assolir un 75% de reducció al 2025 i ser una societat de zero emissions al 2059. Molt bé. El clima és molt important. Per què? El planeta sobreviurà, però la raça humana no sobreviurà a menys que canviem la nostra manera de fer. També es tracta de creació de llocs de treball i per tenir una bona vida inspiradora podem veure la importància de que els joves s'adhereixin a això. La transició és de 700.000 tones de CO2 a zero. I tenim tot un seguit de plans definits des que vam començar. Hem començat treballant amb una finestra de 5 anys en aquest mapa que indica el 2025 i podem veure que tenim 52 projectes creats pels ciutadans, per joves, adults,
persones de negocis, professors, docents i enginyers, gestors, etc. Us parlarem més endavant més sobre això. És molt important adonar-nos que l'Ajuntament, els polítics i qualsevol empresa subministradora d'energia comparteixin una visió i que utilitzin una mateixa visió. No oblidem l'educació. Avui, amb les persones que m'han precedit amb la paraula, hem sentit la importància de l'educació i també amb la reunió que hem tingut avui. Se parla de la importància de l'educació. És a dir, mentre no tinguem a tots els joves, doncs a bord no aconseguirem res. Però clar, un municipi pot fer molt, però per què no voler fer més? Així doncs, l'empresa que està també treballant en aquest projecte té uns pares fundadors forts. Tenim bancs, empreses subministradores d'energia, tenim la universitat, i tenim, també tenim alguns jugadors importants, com el banc i d'altres. Ells han creat la fundació i, com podeu observar, les persones, aquestes persones treballen a temps complet i nosaltres treballem amb el sector empresarial a l'esquerra, a la dreta, i la societat civil a l'esquerra, i mantenim una cooperació activa amb l'Ajuntament al centre. Nosaltres ens organitzem de manera senzilla. Podríem dir que planifiquem plegats i fem la implementació, l'execució, plegats també, i freqüentment verifiquem com anem progressant. I quan veiem una diferència entre el que esperem i el que s'està fent, corregim el rumb. I això retroalimenta un nou cercle virtuós. I aquesta és una manera constant d'actuar. A mi m'agradaria acabar la meva presentació tot parlant-vos de com treballem per implicar els ciutadans. L'Ajuntament, com ja hem esmentat, és molt important que ens avali, tenim el seu suport. Quan vàrem fer aquest mapa de treball, aquest full de ruta, teníem 1.200 persones, incloent-hi joves, més de 100 persones implicades, incloent els joves, experts locals i grups d'interès. Teníem un jove empleat a temps complet per assegurar-nos que tinguéssim una comprensió clara. Es tracta d'un viatge conjunt cap a un futur desconegut. Es tracta d'analitzar, de crear aquests fonaments forts per a la implementació i també es tracta de crear un relat local fort. I a partir del procés predefinit i l'organització veiem un procés estructurat, predefinit i segur, amb un model de 8 passos basat en el concepte de ciutat intel·ligent. I això implica que les persones s'impliquen durant un any almenys, que la qual cosa ens porta al 2018, i el Consell, diguem, l'Ajuntament, aprova aquest pla final. I aquests 8 grups de treball actualment estan ocupadíssims fent la implementació. Aquesta és una altra part importantíssima. Si volem implicar-nos, d'això s'ha de parlar, hem de compartir el poder. D'això han parlat les persones que m'han precedit amb la paraula. I, per tant, és importantíssim compartir el poder per executar aquest programa. I tenim en el contracte del canvi climàtic, a Sonderburg, com he dit, parlem de la transició climàtica i tothom necessita contribuir, tothom necessita participar i responsabilitzar-se per a la implementació, perquè arriba el moment d'actuar basat en una transició climàtica co-creada, una plataforma amb responsabilitats compartides. Ningú no ho pot fer sol, tots hem de compartir aquestes responsabilitats.
resultats. Ja acabaré la meva brevíssima presentació aquí. I ara tornareu a veure la meva... Eliminaré la meva cara per deixar-li pas a la meva col·lega. Podeu veure en pantalla una imatge d'una de les nostres... nostres aplecs. Gràcies, Peter. Gràcies per haver-me convidat. Em dic Ellen Lickety-Mirman i jo vaig graduar-me amb projectes i estudis europeus. I he estudiat les estructures democràtiques. I fa dos anys em vaig interessar moltíssim en els moviments climàtics a Europa. I vaig tenir molta sort de poder començar a treballar en el projecte ICE. I, diguem, per implicar el jovent en l'energia sostenible. I em sento molt afortunada d'haver pogut treballar amb aquests projectes. Evidentment, no podia deixar d'ensenyar una imatge de la Greta Thunberg, perquè la realitat és que vàrem desenvolupar una guia local per treballar en aquesta dinàmica. I el projecte es basa amb una fita, que és zero. I hem començat amb un abordatge holístic, que també és pràctic. I ja s'ha esmentat que la participació juvenil és fonamental. Els joves han de participar en totes les etapes del procés. As a part of this Project Zero mindset, we also have the course we need to educate our amb un pensament sobre com canviar la societat i un tipus de mentalitat. We have a aquí podem observar que l'escala va des del parvulari fins a la universitat. I això inclou tots els indicadors juvenils. Tot creant tallers amb joves, ensenyant-los sobre el canvi climàtic i les seves conseqüències. I també formant-los per tal d'intentar trobar solucions. I ara m'agradaria parlar-vos una miqueta sobre el meu propi camp a Sonderborg i com jo veig que estan implicant en aquell terme municipal els joves. Per exemple, es va celebrar la cimera del jovent el 2019 amb el Consell Nòrdic de Ministres. I aquesta cimera climàtica de Sonderborg es va basar en un nou empoderament juvenil. Per a joves entre els 18 i els 25 anys vam parlar del canvi climàtic, els vam finançar i en la darrera etapa vam també incloure la necessitat de crear llocs de treball a nivell local. You may change again. And then another un altre workshop or taller conference I attended conferència was the Sonderborg Youth Declaration. És la declaració juvenil de Sonderborg, on 42 persones joves a nivell internacional van formar part de la conferència sobre la neutralitat climàtica en el 2019, a través de la cocreació i presentació de la declaració juvenil de Sonderborg, fent una crida per l'acció i la creació d'idees.
i compartint experiències i inspirant-se mútuament. Va ser fantàstic. I vàrem estar tots presents amb diferents joves i vaig tenir l'ocasió de conèixer molts d'aquests joves. Producing an idea, I figuring out what the problem is, how I want to solve una idea, and then trying to present que s'ha de resoldre, and create this idea to the adults in the room, if you can say it like that. Solució, amb els adults que estaven a la sala. Per mi va ser fantàstic. All this experience, again, is still something I use today I em va ensenyar moltíssim en la meva feina. Next. Següent. Then I would very much like to talk a little bit about I ara m'agradaria parlar-vos una miqueta sobre EYES, que significa ulls en anglès, però que és l'acrònim d'implicar els joves amb la planificació energètica sostenible. Tenim un equip jove d'intervenció en el Consell Juvenil. I l'idea és arribar a dur a terme dues tasques principals. Proporcionar consell a l'Ajuntament de Sölderborg en relació als temes energètics i del canvi climàtic i fer recerca sobre com implicar els joves en el canvi climàtic i com implicar-los en la creació de solucions. What I think is I jo el que penso és que l'Ajuntament de Sölderborg és excel·lent en relació a fer que els joves participin. Tenim en pantalla aquest grup de joves que són un bon exemple de co-creació amb l'Ajuntament. Teníem aquí una plataforma on els joves sempre poden anar i dir, tinc una idea i m'agradaria debatre-la amb tots vosaltres i compartir-la. I en aquest cas no hi ha un grup d'experts adults i joves distanciats i separats, sinó que tots co-creen i treballen plegats. Doncs bé, i aquí el meu projecte favorit dels projectes EYES és la perspectiva Sölderborg, és a dir, investigar quines són les barreres i els desafiaments per a la implicació juvenil. I això es va basar en una enquesta per preguntar a 550 joves entre les edats de 15 i 29 anys i la seva relació amb temes climàtics en el municipi de Sölderborg. La implicació era que el 62% volien implicar-se en el procés energètic i de canvi climàtic a nivell local. I el 67% dona suport a implicar els joves en temes de canvi climàtic i de planificació o processos de planificació energètica a través de la seva implementació de la implementació del Consell Climàtic Juvenil de Sölderborg. A mi això em sembla molt interessant, perquè tots estan molt connectats i penso que hi ha molta manca de coneixement. I, per tant, el sistema educatiu ha de desenvolupar-se per omplir aquests buits. I hauríem de millorar a l'hora de comunicar les iniciatives locals, perquè molta gent no és conscient d'aquestes iniciatives locals. I si no són conscients, si no veuen la seva utilitat, aleshores és impossible arribar a bon port. És impossible veure per què una persona s'hauria d'implicar, especialment una persona jove. I, per tant, un instrument important per obrir aquesta bretxa és la comunicació. Hi ha molta polarització, per exemple. Hi ha persones que diuen duem a terme una acció embogida per sacsejar les consciències.
Però, and then there's the whole power dynamic, as also mentioned before. Tota la dinàmica esmentada anteriorment també. If young people decided and if only young people could vote, right, the world would be very different. We wouldn't have Donald Trump. Doncs, we wouldn't have more green parties. We wouldn't have so many. S'impliquessin, aleshores no tindríem prou força. Ha de ser un treball conjunt. A mi això em sembla interessantíssim. Despair and the hope taken from the young people. Potencial. We want to do so much, volem, but we can only make demands, we can only fer moltes coses, però només podem expressar uprisings. We can, no només podem really expressar les nostres exigències, so perquè clar, no tenim cap mena de poder. Area, I think, is greatly divided. I aquesta és una àrea que necessita desenvolupar-se més. Thank you. Gràcies per la vostra atenció. Thank you very much. Moltíssimes gràcies. Thank you very much, Ellen. Gràcies. You're gone. I don't know if you hear me. Heu marxat. No sé què ha passat. No sé si em podeu sentir. Encara em sentiu? I hope you do. Espero que encara em sentiu. Thank you so much. Moltíssimes gràcies, com us deia. Well, if we have any questions, we... Si tinguéssim preguntes... We are gonna... They have our email and they can... there you are. Aquí esteu. Heu tornat. Hi. Molt bé. Hola. Hi, both. Hola, hola, so, els dos. Molt bé. Since you are leaving and we will not be able to... Atès que marxareu any, i no podrem formular-vos cap pregunta... I wanted to ask anyone from the public... Jo volia... They have a specific preguntar question for you. Si algú té alguna pregunta per vosaltres. And while they think I just wanna thank you both. Home, si no hi ha cap pregunta, us vull donar les gràcies. We met through the ICE project, this project that I dir-vos que ens vàrem conèixer a través del projecte ICE, and we also met que ha estat esmentat per part de l'any, i també vaig conèixer el Peter quan vam anar amb la Virginia a Dinamarca, al municipi de Sonderburg. I ha estat un plaer conèixer i veure de primera mà com treballeu. Project Zero Project. I els projectes que esteu dirigint. With Peter's talk on the at the governance que Peter level, ens ha esmentat, and the way they are tackling climate change. I la manera en què tracteu el canvi climàtic d'una manera participativa. We invited them to talk. They had to come here to Barcelona, but because of COVID, hem pensat of course, que havíeu de venir necessàriament a Barcelona, però degut al Covid hem hagut de conformar-nos amb una really conferència en línia. Moltíssimes gràcies. Gràcies pel vostre temps, Peter. Really busy today. Sé que avui tens un dia complicadíssim quickly, i que has de marxar. Like some challenges with the network, and we really thank you and thank you for the presentation. Doncs et donem moltíssimes gràcies per la teva excel·lent presentació. Questions? Alguna pregunta pel Peter o la Ellen? Okay. Then you can always email us and we can email them sempre the questions if you have any. Podeu dir-nos so, si teniu alguna pregunta applause. Per ells i els hi farem arribar. Gràcies als dos. I ara passem a la taula rodona final amb la Virgínia. Us vaig, mentre van pujant, us vaig presentant. Sí, veieu que entre pausa i pausa teniu aquí la relatoria gràfica. La relatoria gràfica també estarà online a la web i la podreu accedir a ella. Normalment la Delfín va dibuixant mentre els ponents van parlant i bueno, ara la podem veure aquí. Primer les introdueixo, com que anem una mica justes de temps, potser alguna pregunta que tenia pensada de la TREC, que ja veurem. Però primer presentar-vos, tenim la Paula Pérez, aquí a la meva esquerra, moltes gràcies per venir avui. És llicenciada en Biologia per la Universitat de Barcelona, l'any 1986, educadora ambiental des de l'any 1987, realitzant diverses tasques en ONGs i administracions, desenvolupant projectes d'educació ambiental i materials didàctics i formadora de professorat en l'àmbit de l'educació per a la sostenibilitat. Des de 2007 és tècnica del Servei d'Educació Ambiental del Departament de Territori i Sostenibilitat, on actualment coordina el programa Escoles Verdes de la Generalitat de Catalunya i de la Xarxa d'Escoles de la Sostenibilitat de Catalunya. I és membre de la xarxa estatal ESNRED,
ja ens explicaràs. Escoles cap a la sostenibilitat en red. En red, oh, perfecte. Merci. No són gaire originals amb els noms, eh? N'he vist de pitjors. És apassionada per l'educació i la natura, i crec que aquí hi ha unes quantes, i a més són unes quantes ambientòlogues també aquí, jo mateixa. Després tenim la Virginia Domingo, a l'altre costat, d'això ja anem pel final i ara us diré per què, de l'Ajuntament de Granollers, també és ambientòloga, enginyera ambiental. La seva trajectòria professional s'ha desenvolupat principalment en l'administració local i regional, desenvolupant funcions de tècnica de medi ambient a l'Ajuntament de Granollers i responsable de projectes del Consell Assessor per al Desenvolupament Sostenible de la Generalitat de Catalunya, el CATS. Ha estat implicada en el sector social del medi ambient català, vinculada des dels inicis de la creació de l'Associació Catalana de Ciències Ambientals, l'ACA, amb dos Cs, no com l'ACA de l'aigua, que la gent la confon a vegades, sí, sí. De la qual en va ser presidenta del 2001 al 2003, i en la fundació del Col·legi Oficial d'Ambientòlegs de Catalunya, el COAM, del qual en fou presidenta del 2012 al 2014. També ha representat els professionals del medi ambient al Consell per l'Ús Sostenible de l'Aigua, al Consell Assessor de l'Hàbitat Urbà i la Comissió Intercol·legial de Catalunya. Actualment a Granollers desenvolupa el Pla d'Acció per l'Energia Sostenible i el Clima de Granollers del 2016 i el projecte AIS Erasmus, del que ja hem parlat i hem mencionat, entre altres. Considera que la participació de Granollers en el projecte AIS és una oportunitat d'or per fer sentir la veu de les joves i els joves en relació a les polítiques d'acció climàtica a escala local, promoure la cohesió de joves en relació a les polítiques d'acció climàtica i a escala local, promoure la cohesió social, tot encarant la crisi climàtica global, i encarar estructures que permetin la participació juvenil en un dels reptes intergeneracionals més grans del segle XXI. També ha estat i continuarà involucrada en diversos projectes europeus en matèria d'energia sostenible, el Green Partnership, Compose, entre d'altres, i sensibilització ciutadana sobre el canvi climàtic, com per exemple un projecte que començarà l'any 2021, que es diu Climatubers. Finalment, tenim l'Helena, i no us sorprengueu, perquè és, bueno, és graduada en psicologia i estudiant del màster de psicopedagogia sociolaboral, és membre fundadora del grup vocal Increcendo, guanyador del concurs A Happy Day. Alguns potser l'heu vist, de TV3, i membre fundadora de Llum d'Oli, duet acústic que gira per Catalunya i puntualment altres països. Amb 5 discs a la motxilla, combina la música amb la docència i la psicologia. Ha treballat amb Damaris Gelabert i ha ensenyat a col·legis formals i informals a l'educació infantil i primària, i matèries com anglès, teatre o música en àmbits molt diferents. La tenim aquí perquè forma part del projecte AIS, el grup de joves del canvi climàtic de Granollers, i del Consell Assessor de Medi Ambient de l'Ajuntament de Granollers. I abans de començar-vos a fer diverses preguntes a aquestes tres ponents convidades, li dono la paraula a l'Helena. La veritat és que tenia la petita esperança que no te'n recordessis d'aquesta petita reflexió que volia fer, perquè la veritat és que quan vaig fer aquesta reflexió no tenia ni idea de que aquí em trobaria amb persones amb tanta experiència, tant de talent, i de que jo aprendria tot el que estic tenint l'oportunitat d'aprendre. Llavors, se'm queda una mica obsolet. Tot i així, considero oportú fer aquesta reflexió, ja que estem parlant de la participació dels joves, i podríem dir que és una reflexió sobre la meva participació com a jove, diguéssim, en aquesta ponència. I la meva reflexió anava en el sentit de que vivim en una societat que un arbre mort val més que un arbre viu. Una balena té més valor, moltes vegades, morta que viva. O fins i tot les persones tenim més valor quan estem enganxats a una pantalla mirant anuncis de consumir. Vivim en una societat molt capitalista, on la majoria d'empreses busquen guanyar diners sense cap mena de regulacions ètiques cap al medi ambient ni cap a les persones.
Dit això, fan falta moltes regulacions o un canvi en el sistema econòmic bastant dràstic. Clar, els que estem aquí no hi som perquè siguem economistes ni polítics, però sí que tenim el poder, penso, de donar molta visibilitat a aquests temes, de fer que altres persones també s'interessin per això, sobretot com parlem avui dels joves, que seran economistes, polítics del futur i moltes altres coses que tindran molta importància en el futur que ells mateixos tinguin. Per això penso que és tan important el que estem fent avui aquí. Merci. Precisament li vam dir a l'Helena que vingués, si veieu, ve de l'àmbit més de la música i té una gran capacitat. L'altre dia em parlava de creixement i a mi se m'il·luminaven els ulls, no? I pensava que bé que tinguem persones que vinguin d'altres sectors, que no són ambientòlegs ni ambientòlogues o que han fet enginyeries de l'energia, que estan parlant de decreixement. I quan jo pensava, no? quan vaig començar a estudiar i després vaig ser activista en moviments climàtics, pensava que aquí sempre som els mateixos i les mateixes, no? O l'única manera de fer incidència és sortint al carrer, que també, i és superimportant fer-ho, i m'inclou, he estat allà, però també veure que hi ha altres persones que actuen des d'altres àmbits és superimportant, i que puguem recollir aquesta visió avui aquí també ho és molt. Merci. Anem justes de temps, com deia. I jo tenia unes preguntes preparades. Primera, que la que us volia fer, crec que queda molt evident que les persones joves tenen suficient coneixement sobre emergència climàtica i polítiques per poder tenir veu i vot. Suposo que les tres coincidiu. Si voleu dir alguna cosa, Paula... Bueno, jo, o sigui, una mica el que... Jo crec que el coneixement, i això ho compartireu amb mi, espero, no assegura o no garanteix l'acció. O sigui, el coneixement no és el que et fa moure. O sigui, la Maria ens ha donat una sèrie de claus que per mi són la base de la participació, no? Llavors, doncs, jo puc participar perquè conec el tema, però sobretot perquè m'interessa, perquè jo tinc molt coneixement del tema i no interessar-me, llavors no participo, no? Llavors, doncs, aquesta és una premissa bàsica, no? Llavors, una altra cosa és que els valors els atrapem en un grup, no? Llavors, del que formem part. Llavors, tots sabem que determinades actuacions que fem a nivell personal repercuteixen negativament sobre els efectes del canvi climàtic. Però els fem. Els fem. Consumim malament, tots. Ens movem, ens desplacem malament. Vull dir que jo crec que una mica el paper de l'escola no és donar coneixements. El paper de l'escola és donar eines, fer pensar, fer reflexionar, fer dubtar. Donar eines perquè l'alumne cerqui activament respostes. No? Llavors, doncs, ha d'ensenyar a tot això. I per tant ha d'estar disposada a crear estructures participatives on l'alumnat aprengui a formar part d'aquest entorn i en la presa de decisions, no? Aquestes coses o les aprens des de ben petit o i llavors ha de crear aquest entorn de participació, ha de crear aquest espai on sentir-se útil, on a cadascú se li diu fins a on et de, o sigui, no hem d'enganyar quan fem participació, no? Que també ho deia la Maria, deia, ostres, la directora d'una escola té un paper i l'alumne té un altre. Un alumne no pot canviar tot el que passa, tota l'estructura organitzativa d'una escola, però sí que té un àmbit d'actuació sobre el que pot canviar coses i aquest és el que li hem de donar per fer-ho, no? Un mestre no té per què decidir cada dia de què va la classe que va dur a terme, no? Llavors, doncs, una mica en temes de sostenibilitat, nosaltres el que promovem és que els centres educatius treballin des de un canvi en el model participatiu i que sigui l'alumne el protagonisme del seu propi aprenentatge, no? I on hi hagi principis com el de jove, educa jove, que és fonamental. Aprenem més d'un igual que no pas perquè una persona que té 40 anys més que jo m'ho digui, no?
Llavors, bueno, una mica sobre les reflexions que ha dit la Maria aplicades a l'entorn de l'escola. No? Sí, i que de fet des de Dinamarca també ens deien, no? Aquest de tu a tu, que tots tinguem l'edat que tinguem, estem col·laborant de manera d'igual a igual. No sé si voleu afegir alguna cosa en aquest sentit. A afegir doncs, només el tema de l'experiència amb la mica de recerca doncs, que hem fet a Granollers a través del projecte AIS, concretament amb joves de la ciutat, i és que sí, som conscients doncs, que hi ha un coneixement molt elevat sobre els aspectes de crisi i emergència climàtica a nivell global, sobretot a escala global, però per altra ens ha sobtat també, fent recerca aplicada, fent enquestes directament als joves, és que hi ha un desconeixement molt gran sobre el que s'està fent en el seu entorn local més proper i més immediat. No? I això és una mica inquietant, no? Dius, com és possible doncs, que hi hagi joves tan formats, informats sobradament, no? I en canvi, doncs, en relació al seu entorn més immediat local, les polítiques, les actuacions, les iniciatives que es fan doncs, i que són a vegades visibles en el carrer, doncs es desconeixen. Aleshores, després d'haver fet aquesta recerca, el que potser ens cal fer és analitzar quins són aquests factors, no? Que fa que tinguin aquest desconeixement pel que és més proper, no? I pel que és més local i amb el que podrien implicar-se o involucrar-se, no? Tret de que és veritat que els ha de motivar, no? Allò en el que implicar-se. Bé, podríem dir doncs, que poden ser diversos factors, no? Un, doncs, potser la bretxa generacional, no? En relació doncs, als seus interessos i a les iniciatives o les actuacions que venen donades, no? En aquest cas per el que seria l'administració local, no? Després el fet doncs, de tenir un dèficit en cultura participativa, no? Perquè és el que tu deies, doncs, a les escoles potser doncs, no es motiva prou o no s'educa prou, no? En aquest àmbit. Després el fet de la crisi de valors, no? La crisi de valors, doncs tots estem, no? Una mica confosos, el que tu deies, no? Les nostres decisions personals sabem doncs, que van en contra doncs, una mica o estan a la contra del que hauríem doncs, de decidir i posar-nos a fer ja, a fer acció climàtica ja. Però bé, l'escola, doncs, i no només l'escola, no? Tots els àmbits d'educació formal i informal doncs, haurien de sostenir-se en una sèrie de valors, no? Cap a la sostenibilitat, que justament doncs, estan molt allunyats d'aquest materialisme que comentava l'Helena, no? I bé, que ens haurien, sobretot, hem de buscar entre tots quins són aquests valors, però sobretot són aquells que podrien compatibilitzar el benestar personal, no? Amb el benestar planetari, global i col·lectiu. No? Aquest seria una mica el resum. No? Llavors, penso que el repte del projecte AIS, no? La continuïtat és que en podem tenir a través d'aquest projecte que comentava la Cristina Climatuber, serà això, no? Desxifrar quins són aquests factors, no? del desconeixement local i la manca d'interès i bueno, coses que ja anirem comentant en el debat. Sí, sí, quan parlàveu algun cop, un dia que ens vam reunir abans, jo vaig parlar amb vosaltres, però ara us escoltava i deia, clar, parlem de tres coses, no? El coneixement, l'actitud i la pràctica. Mm-hmm. Hi ha una cosa en anglès, hi ha una teoria en un investigador anglès, crec que és, que hi ha el que diu el cap gap, K-A-P, K-A-P, de cap de knowledge, attitude and practice. I diu, hi ha un gap, hi ha un espai gran entre el coneixement, l'actitud i posar-ho en pràctica. I ell diu, tu pots conèixer molt una cosa, i em pots saber, que és una mica el que deia la Paula, no? La Virginia diferia una mica, diu, clar, ens falta molt coneixement, però el primer pas, no? Seria el coneixement. Però conèixer alguna cosa no vol dir que jo després canviï la meva actitud. Jo puc saber que hi ha emergència climàtica, però dic, bueno, pues n'hi ha, no? I ja està. O puc canviar la meva actitud i dir, ostres, hi ha emergència climàtica, això m'importa, no? I després ja la pràctica, és jo faig una cosa. I en aquest procés de coneixement, actitud i pràctica anem perdent gent, no? Anem perdent gent pel camí. Mm. I sembla que aquest sigui el repte, no? Que només al final, una mica el que deia la Maria abans, és que
sempre acabem sent les mateixes i els mateixos, no? Els nínxols aquests de persones que ja fan, o la Mariona, ja estan multi apoderats i bueno, estan fent activisme a molts llocs diferents. Clar, amb això d'incidència política, si bé podem fer incidència política des de diferents espais, el que tots tenim bastant clar és l'espai del carrer, que és de la ciutadania i per sort està. Després a Dinamarca ens parlaven, tenim l'experiència del Youth Climate Council, no? Jo em preguntava aquí, com veieu vosaltres, tenir una taula de joves pel clima, com la veuríeu, com us imagineu i si la veuríeu viable. No sé qui vol començar. Sí. Bueno, jo la comparteixo amb el que ha dit la Virgínia, una cosa que l'escola a vegades té poc coneixement del que passa en el municipi, no? Perquè l'escola, una de les coses que ha de fer és deixar entrar per la finestra a la vida i participar de la vida, de l'entorn, no? Llavors, doncs, això és una mica donar-li context a aquests aprenentatges, o sigui, saber què està passant i com jo puc actuar o com puc fer que els meus alumnes s'impliquin en la resolució dels problemes locals, que són els primers que m'interessen, no? Per tant, a aquestes taules de participació amb joves, però amb joves i amb petits, eh? És a dir, parlem de joves, però també amb petits. Deixar aquests espais perquè ells tinguin coneixement dels problemes locals i puguin intervenir i participar, dir la seva, proposar, agafar responsabilitat, perquè és molt important aquesta idea de la responsabilitat. Tots tenim, tots som part de la solució i som part del problema, i cadascú té una responsabilitat. Per suposar, la d'un polític és una i la meva és una altra, i la d'un nen de 7 anys és una altra, però tots hi tenim una responsabilitat. Llavors això, jo crec que són eines molt útils per a la formació dels joves i en aquest aprenentatge de la participació, no? Sempre i quan això no sigui un aparador. Existeixen estructures participatives, consells escolars municipals, taules en temes de canvi climàtic, tot això existeix, no? I els que estem a darrere, el que ens hem de preocupar és que això sigui de veritat. Que això sigui de veritat, vull dir que les propostes que surten de la ciutadania i dels més joves doncs s'executin. I si no, doncs veure una mica, entendre els perquès, o sigui, conèixer tot aquest procés, no? Perquè també comentaven les companyes que han intervingut, no? El procés ha de ser molt transparent. Clar, perquè sí. Són nens, però no són tontos. Està clar. Bueno, de fet, amb això que deies, l'altre dia quan ens vam reunir breument, jo et deia, ostres, hi ha aquesta iniciativa, no?, dels ecodelegats que he sentit que fan a França, no? I jo deia, que bé, perquè així ens assegurem, sí. És una mica el que deies, no? Jo em preguntava, com ens assegurem, no?, que tot el que s'està fent arribi a port, que totes les iniciatives... I vaig sentir això dels ecodelegats a França i vaig dir, mira, ja està, li diré a la Paula i a veure què em pensa. I la Paula em diu, però si aquí també ho tenim, això. Aleshores, clar, dic, ah, doncs mira, doncs, el dia que estiguem al Palau Macaya, trec el tema, no? I tu m'expliques de què va, perquè ja que no ho sabem... doncs això, jo crec que els ecodelegats, no, si més no, el meu imaginari, no, m'anava pensant, i què és un ecodelegat? Per mi, idealment, seria una persona que des de les escoles recull les opinions a les escoles del que es pot fer per millorar, i això ho passa a l'escola i després doncs pot anar com a... Bueno, i participa d'un comitè ambiental, això, perquè ja es creen estructures, o sigui, cada classe té un ecodelegat i aquests ecodelegats formen part d'un comitè ambiental. Aquest comitè ambiental és interdisciplinar, hi ha el professorat, o també hi ha gent de la comunitat educativa
personal no docent i famílies. Llavors, la presa de decisions sobre els temes ambientals, sobre com hem de, quins, quins problemes agafem com a eix de treball, doncs, i quines accions fem com a escola, dintre i fora de l'escola, perquè l'escola està immersa en un territori, no? Llavors, doncs, aquest territori l'hem de millorar entre tots, no? Llavors, doncs, tot això ha de formar part de la dinàmica de treball en la qual ensenyem als nanos a tot aquest, totes aquestes coses que són, no, que realment és important, no? A pensar, a dubtar, a reflexionar, a prendre decisions, a valorar la força de les seves accions. No és el mateix que un mestre digui anem a posar aquesta mesura a la cisterna dels vàters per reduir el consum d'aigua, que treballar amb els nens, doncs, quina aigua gastem, quines mesures podem prendre per estalviar aigua, on les posem, que ells prenguin les decisions, valorem què ha passat, què hem après en el procés, quins resultats hem obtingut, les coses que han funcionat, les que no, corregim i tornem a fer, no? Llavors, això són processos on hi ha un aprenentatge d'aprenentatges de currículum, però també hi ha un aprenentatge competencial, no? Llavors, quan tu aprens un procés de treball amb un tema, doncs és igual després el tema que sigui, tu has après la metodologia de treball resolent problemes reals, no? Intervenint sobre problemes reals. I això és, i la representativitat, o sigui, és molt important el que jo em senti representant de la meva classe, perquè he estat escollit, perquè tinc unes, bueno, perquè les meves habilitats, les meves motivacions en temes ambientals són diferents i han estat valorades pel grup i sóc l'ecodelegat i formo part d'un comitè i aprenc a participar. Llavors, moltes vegades aquests comitès, quan es troben, els pares estan molt preocupats pels continguts. Ui, però és que quan se reuneixen aquests nanos? A l'hora de mates, oh, llavors es perden mates. Bueno, però és que segurament la discussió de treball que faran aquella hora de reunió del comitè ambiental és més enriquidora que aquells exercicis de matemàtiques que van a fer un dia en aquella hora. Llavors això ho ha de defensar l'escola, com ho? Vull dir, perquè davant dels pares i davant de la, una mica aquesta, per això són idearis d'escola que treballen una mica aquests temes i que sobretot s'impliquen a nivell municipal, amb el que deia la Virginia, que té tota la raó. La xarxa d'escoles per a la sostenibilitat de Catalunya és una xarxa de xarxes. Hi ha 15 xarxes locals, vol dir escoles que treballen amb els seus ajuntaments per intervenir una mica en aquestes decisions i en aquestes polítiques ambientals. Clar, aleshores, les joves i els joves, la idea és que surtin apoderats d'allà i siguin agents de canvi quan marxen, no? Com ja, i la cisterna del vàter també queda allà. Són agents que no, accions puntuals que es fan i, no? Vull dir, les coses es fan. La Virginia ha demanat la mà i després tinc una pregunta per la Elena, amb el tema de participació. Sí, ho has explicat molt gràficament, no? És a dir, després marxen, no? És a dir, el tema el tenim quan sortim de l'escola, no? Aquest buit, no?, que queda entre els 16, no?, entre els 16 i 29 anys, no?, que és fins on arriba el tram de joves, no?, que és que els hem perdut, no?, els perdem, no?, i bueno, justament el que m'agrada del projecte ICE, i és un repte molt gran, és el fet aquest, no?, d'intentar a veure com involucrem, no?, com trobem aquest entorn segur, acollidor, on aquests joves que ja han sortit de l'escola i que, en teoria, doncs, haurien d'haver fet aquests aprenentatges, no?, i aquest creixement personal, doncs, en aquest àmbit i altres, doncs, els trobem i els podem trobar en entorn també el màxim divers possible perquè, doncs, continuïn, no?, evolucionant, no?, en tot el que és el seu creixement com a persones, no? Nosaltres, en el projecte ICE, aquest ha estat una dificultat molt gran, no? És difícil, doncs, atraure a través d'un projecte i determinades motivacions, doncs, joves que estiguin actius, interessats i que a més es mantinguin en el temps, no? Perquè, com també s'ha comentat, doncs, hi ha una rotació molt gran, doncs, perquè tenen altres necessitats més bàsiques i del moment, i aleshores, doncs, això costa.
Llavors, que formin part d'estructures de participació del municipi, ja sigui taules, ja sigui consells de joves, ja sigui doncs, festivals o ecofestivals promoguts per ells mateixos, no? Com passarà a Granollers, si tot va bé, fires o altres més relacionades doncs, amb les arts i de més, fantàstic. Qualsevol forma i tipus de participació pot ser útil, no? La dificultat o el repte està en que realment aquestes formes es puguin sostenir en el temps, puguin arribar a ser agents de canvi i puguin influir, no? En les decisions o en els processos de planificació i decisió que es produeixen en el seu entorn immediat, no? Si això no es produeix, si això els joves no són capaços de visibilitzar-ho, no haurà servit de gaire tots els esforços i recursos que haurem esmerçat, no? Perquè al cap d'un temps, i quan dic temps pot ser un mes, dos, tres, allò morirà, no? Vull dir, la clau de tot plegat doncs és això, no? Com trobem la forma de que siguin realment agents de canvi i que, bueno, no? I que sí, els puguem mantenir en el temps. Hi ha una part del projecte que també es basa en això, en recollir i fer a través d'un procés de cocreació que els joves doncs, generin les seves propostes i si vols, doncs, pots explicar-ho tu mateixa, Helena, i això està molt bé i el que ens agradaria és que aquestes propostes s'acabessin traslladant al màxim, no? al màxim responsable municipal, no? que, bueno, que és el govern, no? Llavors, com les entomarà el govern municipal? Doncs ja veurem, no? I, bueno, i com les entomi, doncs els joves podran visibilitzar allà mateix si han estat agents o no de canvi, no? Uh-huh. I bueno, això també forma part de la clau de l'èxit, no?, del projecte, llavors, bueno. Sí, amb això, clar, aquí tenim una molt bona representació, un triangle com molt perfecte, no?, l'escola, no?, hi ha algú molt responsable, amb molta experiència en l'àmbit escolar, del municipi, no?, amb molta experiència. I després, quan el que passa és que la gent jove, com va dir la Virgínia, arriba un moment en els que estan amb tantes coses i tants fronts oberts, no? O sigui, l'Helena és més el món de la música, però jo me'n recordo i segurament pues, vosaltres, molts de vosaltres, no sé si us passa, inclús si ja no esteu estudiant, però és com... Ja tenim mil interessos i hi ha moltes coses i vivim en societats de la multiinformació i vivim amb tantes possibilitats de coses a fer que el que ens està passant una mica el projecte AIGES, ha vingut la Covid i ha vingut l'estiu i ostres, i ara hi ha gent doncs, que comença la universitat i ara potser algú troba parella i se'n va més a fer altres coses amb parella. O sigui, hi ha tantes coses possibles que crear una estructura permanent o semipermanent, que faci incidència o que es dediqui exclusivament, fent altres coses, la gent allà, però l'estructura faci incidència política tenint en compte la visió de les joves i els joves i de manera amb diàleg constant amb les administracions públiques és molt complexa, jo crec, eh? I aquí està el cicle de reflexió. Per això la meva pregunta era... Per l'Helena, que els joves teniu moltes coses a fer, no? Com creus que podem assegurar una vinculació permanent, no semipermanent, de les joves, dels joves? Està molt relacionat també amb el que heu estat explicant, però sobretot amb el que ha explicat abans la Maria, oi que sí? Que m'ha estat parlant d'això i llavors hi ha molts fronts, hi ha moltes variables que poden influir en la implicació dels joves, des del més bàsic en l'educació, fomentar un pensament crític, com en l'economia, doncs posar-hi més recursos perquè estiguin implicats de manera permanent, o fins i tot a nivell psicològic, doncs, o psicosocial, que hi hagi un espai d'escolta, de tolerància... Clar, tot això és una xarxa de variables que poden influir més o menys. Tot i així, sí que hi ha també altres aspectes molt importants, com per exemple, que sigui tendència, que sigui alguna cosa molt social, cosa que ho potencia sobretot les manifestacions, ja que donen molta visibilitat al Fridays for Future, que ha funcionat tant i tan bé, que implica molta més gent. Jo trobo aquestes accions petites, que n'hi ha tantes, són les que realment estan sumant. El fet de que un jove li estigui dient un altre, el divendres no puc quedar amb tu perquè me'n vaig a una manifestació. Per mi això ara és més important que tu. Llavors,
aquí està, fent, està arrossegant una altra persona que també s'interessa per això. Llavors donar moltíssima visibilitat a també els festivals, les fires, els actes, relacionar-ho amb l'entreteniment, relacionar-ho amb una cosa social, aprendre del que estan fent els altres, és una manera molt útil i molt fàcil d'involucrar altres. I gent que no ha estudiat això però que s'hi pot involucrar pues, perquè es va entretenir o perquè és un tema social. No? També en el marc del projecte ICE, és molt bo, és a dir, pot implicar molta gent quan això ofereix formació i reconeixement. I ICE tenia les dues coses, té les dues coses de fet. Es van fer uns tallers diversos, jo només vaig poder assistir a un, molt útil, sobre residu zero, però també se'n van fer altres. En aquest cas, doncs, no només s'està donant veu i vot als joves si s'està escoltant les seves idees, sinó que se'ls està oferint una cosa a canvi, se'ls està oferint una formació útil, pràctica. Només en un dia vas un parell d'hores allà i escoltes i aprens moltíssim. I per altra banda, el reconeixement. Es pretén organitzar una fira a Granollers on la veu principal la tenen els joves. D'aquesta manera, qui ho ha organitzat i s'hi ha implicat més són els joves i comporta un reconeixement. Llavors són dos factors per mi claus per mantenir aquest, el donar-los responsabilitats, dir-los que són capaços perquè realment ho són, doncs de construir tot això és clau. Ara quan parlava l'Helena, m'ha vingut una imatge. Jo, per mi una manifestació és la part visible d'un iceberg. O sigui, el més important, o sigui, així una mica com a imatge, o sigui, per mi seria com la part que tu veus de la participació. No? Veus l'anar a una manifestació, joves que es mouen, però en realitat el que hi ha sota és on hi ha la creació, el disseny de les idees, l'estructura de discurs, l'intervenir realment en... O sigui, hi ha molts joves que participen a les manifestacions, que són necessàries, per suposat, però aquesta és la part que li agrada de la participació. No? Llavors, jo crec que si la idea una mica això, no? de que no ens quedem només amb que els joves s'estan implicant molt amb els temes d'emergència climàtica perquè van a les manifestacions, perquè només ens quedaríem amb la part externa de la participació de joves. Hem de buscar l'altre, hem de buscar un bon fondo com de formació d'habilitats, d'interessos, de motivacions, de reafirmar valors de grup. Sí, completament d'acord. De fet, en el projecte ICE, la Covid, la crisi sanitària, un aspecte positiu a portar entre tot el negatiu que té, però és que ens ha motivat o ha motivat el fet que haguéssim de treballar moltes més dinàmiques doncs, per fer aquest pas que comentes. No? És a dir, bueno, deixem, no? Passem del tema doncs, més festiu, reunions, trobades, potser combinant-ho amb un berenar, amb un pica-pica, el que sigui, doncs, bueno, a veure com ens trobem doncs, darrere una pantalla i quin tipus de dinàmica fem. Doncs per seguir co-creant, no? I bueno, en aquest sentit he de dir doncs, que estic realment i positivament sorpresa, no? De la resposta de les joves, no? Perquè doncs, té molt de mèrit tots aquests mesos amb el que per ella suposava, no? Doncs estar allà i trobar-nos cada 15 dies, una tarda, no? Per doncs, seguir fent aquest procés, no? I tirant endavant el projecte. Llavors és possible. Vull dir, malgrat l'escenari que tenim, doncs ha estat possible. Sí. Que no sigui moda, vull dir, mira, tot això, que és el que tu també deies, no? Sí, com fer-ho permanent, això, com fer... I de fet, el festival que comentava l'Helena serà 100% virtual. És a dir, l'hem hagut de transformar també, donada la situació, i ho farem. Vull dir que... I inclús això permetrà doncs, que el puguem difondre a les xarxes i que fins i tot joves doncs, que no són de Granollers... Sí. O que són de l'àmbit internacional s'hi sumin, vull dir que... Bé, hi ha moltes coses, moltes idees. Potser, sí, un segon? Vale, la noto. Va, farem això. Sí, obrim, perquè jo tinc una última pregunta, però tampoc és tan rellevant. Així que obrim una mica un torn de preguntes. No sé molt bé l'hora... Vale, són les 8, ens podem allargar 5 minutets, no? I així agafem un parell de preguntes, si vols.
Teniu algun micròfon? O si no, si parles una mica fort potser et sentim. I segon, no sé si heu vist que en diferents països, arrel de la dificultat dels joves per mobilitzar-se pel clima, han començat a iniciar instàncies jurídiques de les seves demandes. No? Sembla ser que és una tendència que s'està donant bastant a d'altres països. Tinc un enllaç, per si us interessa, que comentava aquest tema i també plantejava que potser també s'acabaria donant també aquí a casa nostra. I ja està. Gràcies. Merci. Crec que la primera va encarada a la Paula i la segona. Bueno, estic totalment d'acord, lo del... A veure, una de les coses positives, és molt així parlar de coses positives de la Covid, no? Però igual que ens ha fet valorar una abraçada, perquè jo crec que una mica aquesta distància que hem anat creant, ostres, anem a sopar amb els amics però no ens podem ni fer una abraçada, no? Doncs igual que ens ha fet valorar això, no? Doncs sí que una mica ha fet que l'escola s'obrís de bat a bat, o sigui, ara això està i això ha vingut per quedar-se, perquè a més això ens permet parlar de globalització, de biodiversitat, de molts temes. I a més, jo crec que ha generat una mica com més creativitat en els mestres, no? en els professors, no? Perquè bueno, afortunadament no són tots, però la majoria del professorat continua treballant amb un format com a la meva, com dir, molt, molt, molt unidireccional, no? I amb unes classes molt pautades i repetint any rere any els mateixos continguts sense tenir en compte una mica que estan passant coses i que potser és més interessant, doncs no sé, un abocament que ha hagut en una riera propera al municipi, abordar, que no començar a parlar de contaminació en genèric sense una cosa concreta, no? Llavors els ha fet més creatius, perquè s'han hagut d'espavilar per complir la seva funció curricular, una mica treballar el currículum, però d'altres formes i amb altres temes i amb altres recursos, no? I després, clar, passa que això també, d'altra banda, doncs, és molt complicat. Fer de mestre aquest any serà molt complicat, perquè tenim una classe confinada cada 2x3, perquè les estructures participen. Per exemple, un dels problemes, ara tenim demà una reunió de professors d'institut d'un projecte que tenim de joves, que és un projecte que portem dintre de la xarxa i que acaba en conferències de 140 joves representants dels centres, parlant de les problemàtiques ambientals locals, de les accions que estan fent, de les responsabilitats. Comparteixen això amb una jornada que la vam haver d'anul·lar a l'abril passat, la teníem a l'abril passat, la vam haver d'ajornar, que estem replantejant el curs amb aquests mestres, i el problema més greu que tenen és que, com que es basa en la participació dels joves en la presa de decisions, i no només d'un grup classe, sinó de tot el centre, amb espais de comunicació, de conferència escolar, de tot això, com es fa això ara? Haurem d'inventar-nos per no perdre, o sigui, serà un any interessant, serà un any molt interessant, però que en temes de sostenibilitat ens ajuda molt a, jo crec que moltes escoles prioritzaran ara temes que fins ara no es treballaven, no? Potser interessant
És la paraula per definir-ho. I també és interessant el que comentava dels processos jurídics. He sentit a parlar, però no en sóc molt coneixedora. Algú de vosaltres? No, jo la veritat és que tampoc. O sigui, presentar per escrit propostes i acudir a l'administració per fer demandes i tot això sí, però entrar en un procés jurídic que jo crec que està bé, perquè vol dir que el jove és molt conscient que hi ha uns compromisos. Per exemple, el govern català va declarar l'emergència climàtica. No s'està fent cap acció d'emergència climàtica. Cap. Continuem treballant una mica en el marc d'una crisi climàtica, d'accions, però no d'emergència, perquè l'emergència requereix un nivell d'intervenció que també ha vingut la Covid, que és més prioritària, no? Però, bueno, si no hagués vingut... Que tots dos fan referència al terme emergència, que no hi ha color de com es tracta una emergència i l'altra. No hi ha color, no? L'emergència vol dir... Declarar l'emergència vol dir posar totes les eines de les que disposa aquell país per actuar front a això. I nosaltres vam declarar l'emergència climàtica en el mes de gener. Sí, de fet tenim una llei catalana del canvi climàtic, no? que ja fa anys que la tenim i no, una de les grans demandes... No, anys no, està bé molt recent. La llei ha estat aprovada molt recent. No perquè es va anul·lar... aquesta llei ha tingut una trajectòria convulsa, també amb el govern català, i amb el govern estatal. Sí. De fet, una de les demandes de Fridays i d'Extinction i de Climacció, que és dels grups de moviments de base, era que la inacció, no? Que pots tenir una llei però després queda en el limbo i realment no es compleixen. I una de les coses que m'ha fet recordar, deies que eres de l'Ajuntament de Barcelona, una de les coses que aquí vam veure, no? que sí que són, podria anomenar-se potser simbòlicament una estructura de diàleg que l'Ajuntament sí que es va reunir amb representants de Fridays i de diferents moviments per escoltar les seves veus, no? I jo crec que això és molt positiu. De fet, em recorda a Dinamarca el que fan molt és sentar-se però de manera formal bastants cops, no? I tenir un diàleg obert d'anem a co-crear realment. Co-crear, com deia la Paula, en aquests moments i participar amb la Covid és complexa, és molt complexa. I us volia recordar, hem d'anar tancant, però amb aquesta línia de co-crear ho faig incís al principi de tot de la jornada d'avui, que dèiem que hi hauria quatre sessions de co-creació online. Les places estan reservades perquè no siguem 140, que no ho seríem, però com deien, no serà molta gent, però sí farem servir eines que últimament s'estan posant bastant a l'ordre del dia, que són el Mural o el Miro, AHA Slides, Mentimeter, no? S'estan utilitzant diverses eines online i la facilitació online sempre que està a l'ordre del dia. Les farem servir aquestes eines i serà tota la participació online. Crec que és interessant no només perquè podrem construir de manera col·lectiva, sinó que a més començarem a conèixer i a familiaritzar-nos en aquestes eines gent de diferents àmbits i de diferents ideologies. No sé si ha dit això alguna cosa final que vulgueu dir, alguna de vosaltres? Agrair-vos primer que ens hàgiu convidat i després poder ser-hi en el públic per sentir una mica les presentacions que ens han precedit, vull dir que han estat molt interessants. Sí. Doncs molt bé, ho deixarem aquí avui. Moltes gràcies a la Delfín també un altre cop, que és la relatora gràfica. Tindreu a la web tindreu les seves presentacions i que són molt xules. Així que merci, un aplaudiment a totes. Merci.